hi ha parts positives, negatives de ser futbolista. Aquests dies, per exemple, quan tu llegeixes a la premsa que has estat espiat, que has estat objecte d'espionatge, que t'han seguit, a tu com et sent això? Bé, és una que tampoc se sap del cert si va passar o no va passar, és una que ha sortit. No ho sé, la veritat és que és una passat, tampoc vull treure el tema ni parlar-ho perquè no és una que sigui agradable de parlar, però ja et dic, tampoc sé del cert si és veritat. Perquè vas seguint la premsa esportiva, ràdio, programes... Sí, bastant. Jo crec que una persona que viu d'això tens que estar mínimament informat. I què mires? T'agrada el bàsquet? M'agrada molt el bàsquet i els altres esports també, el handball, el hoquei. El problema és que no tenim temps d'anar a tot i dintre d'aquests esports el que és el meu preferit és el bàsquet. De fet, jugues al Supermanager, que molts companys d'aquesta casa també hi juguen. Sí, sí. Ah, no ho sabia. Se't dona bé o no el joc? Com vas? L'any passat vaig guanyar la Lliga del Vestidor, la vaig guanyar. Sí? I aquest any no me'n vaig segon, el primer és el Busquets. Però bé, estic en una molt bona posició per passar a la primera posició. I quin jugador t'agradaria tenir, per exemple, el Supermanager que no tens, però vas darrere d'ell, per exemple? Home, Juan Carlos és molt car i tindrà l'equip és sempre un plaer, no? És algú molt bo tindre l'equip, però és molt car. I per ficar-lo haig de fitxar després jugadors no tan bons, no? I sempre és complicat. I recordes ara l'equip que tens? Així, per saber, el Supermanager del Gerard Piqué. Però pensa que pot ser que hi hagi companys que mirin el programa i els hi dono pistes. Pensa que no sabem els equips dels altres per no... D'acord, ho respectarem. Si et sembla, parlarem d'altres noms que potser han marcat una mica la teva vida i quan et comenti aquests noms, a veure què és el primer que se't passa pel cap. Perfecte. Rodolf Borrell. Va ser el que m'ensenya a jugar a futbol, literalment. O sigui, hi ha el meu pare, que és el que sempre m'ha donat la pilota perquè la xuti, però després, quan vaig arribar aquí al Barça, ell va ser el que em va ensenyar a jugar a futbol de la manera que ho sé fer, perquè n'hi ha moltes, però el treure la pilota de darrere, el tractar la pilota sempre bé, mai tirar-la sense un sentit, tot això m'ho va ensenyar ell. El Bojan Kirkic. El conec des de ben petit, quan estava començant, i és un golejador nat, no? I un gran company, un dels millors amics que tinc al vestidor, i un plaer tenir-lo aquí a Can Barça. Sempre diuen que esteu fent bromes. A mi m'han dit que estàs com una cabra. És veritat, això, o no? És mentida. Estic a la línia, però no arribo. Però ets bromista. Una mica. I amb en Bojan més. Sí, perquè s'ho mereix, és molt jove i necessita curtir-se. I tu recordes què us va passar un dia a Barça TV? Sí que ho recordo. Clar que ho recordo, vamos. Què va passar aquell dia? Res, ja ho he explicat unes quantes vegades, però em va agafar, crec que eren les claus del cotxe, jo el perseguia i vam sortir del vestidor tal com estàvem en aquell moment, que estàvem acabats de dutxar o ens anàvem a la dutxa i bé, va sortir el que va sortir, jo crec que molta gent. Va sortir en calçotets, en Bojan. El Bojan en calçotets i en tovallola, sí. Sembla que tenim aquelles imatges, d'aquí una estona potser si podem les recuperarem. Per cert, un altre cop en l'11 inicial i és el moment. dels bons jugadors, un dels destacats d'aquest equip del Barça. Quan us vau veure, us va fer vergonya? Ens pensàvem que ho estaven gravant i vam pensar ja tornaran a gravar o que no es donin compte, però no, era en directe i la veritat és que ho diuen tot, no, les imatges. De tota manera, era un moment distès, no? Sí, jo crec que en cap moment es va prendre això com res dolent, no? Imatges pel record del bon ambient que hi ha al vestidor. No sé si et molesta o no que et diguin el Gerard Piqué és sempre el bromista, el que sempre està fent conya... No, sí que és veritat que el primer any sí que se'm va relacionar molt amb la broma i m'agrada moltíssim, però ja últimament jo crec que hi ha molts bromistes al vestidor, hi ha el Dani, hi ha el Xavi, n'hi ha molts i és el que hi ha. Si et sembla, escoltarem ara la veu dels passatgers de l'estació Camp Nou que volen fer preguntes al Gerard Piqué. Perfecte. Quin és el jugador amb més manies de la plantilla? El Víctor Valdés en té bastantes, abans de sortir al camp, el Dani Alves, el Seidu... Hi ha diferents jugadors que tenen certes manies. Jo tampoc m'hi fixo molt perquè jo també tinc alguna que altra cosa i estàs centrat en aquell moment pel partit, tampoc et fixes en el que fa la gent, però... La teva?
sortir amb el peu dret trepitjant 2 vegades, fer 3 salts després de la foto, certes coses que tens en el cap i que les fas per no trencar la costum. I ho fas des de sempre, això? Des de sempre, m'ha sortit bé. No en jugar amb la màniga llarga, que tothom m'ho pregunta, però és ja un costum. Coses d'aquestes, el futbolista és molt així, i els porters els que més. Veig que el Valdés què fa? Que dius que són els que més? Res, el Valdés sempre quan arriba agafa la seva cartera, no sé què té, deu tenir una foto o alguna cosa, li dona un petó, més coses. Jo crec que la gent ja s'ho pot imaginar, coses que creus i que ho fas perquè sempre t'ha sortit bé. Perfecte. Anem a escoltar el següent passatger. Qual és el jugador que té més èxit amb totes les dones? No ho sé. No ho sé, la veritat és que no ho sé. Això ho preguntem. El Bojan amb les joves, jo crec que el Bojan amb les nenes més petites, jo sempre li dic, de 18 cap a baix és tot per tu. El Bojan amb les joves les porta boges i després la gent ja més adulta, jo crec que el míster també té molt bon caché, no, en aquest sentit. Ja, i en Gerard Piqué també, una mica tots, queda repartit. Perfecte, continuem. T'agradaria compartir una galeta amb mi? Aquell anunci sempre se'm quedarà per sempre. Vas fer un anunci de galetes. És el que hi ha, és el que toca. Jo crec que dins del que cap va sortir bastant bé i bé, molta gent sempre ha dit el príncep se m'ha quedat ja, no? També en el vestidor, en plan conya, també a vegades m'ho recorden i acceptar-ho. Però et molesta o no? No, gent. Hi ha molt poques coses que em molesten. Quan em molesten, sí que em molesten, de veritat. Perquè tu fas coses. A banda de jugar a futbol, també... No sé si t'agrada o fas més per compromisos, perquè No, a vegades és perquè toca i a vegades és perquè també, no sé, em sento còmode dins, que em sento molt més còmode en el camp de futbol. Fer altres coses, jo suposo que també va bé, no? Trencar a vegades amb la rutina de jugar a futbol. Perfecte, escoltarem l'última pregunta. Com celebraràs el gol si marques contra el Madrid? Ara. Segur que ho ha provat 3 o 4 vegades. Es va posar nerviosa. No ho sé, surt sol. Partits com aquests al Madrid, que hi ha tanta intensitat, hi ha tanta adrenalina, no penses en això. Me'n recordo el 2-6 al Bernabéu quan vaig marcar el gol. Tot allò, tot aquell trajecte que faig agafant la samarreta, després ja ni me'n recordava, no sabia ni el que havia fet, ho vaig tindre que mirar per la televisió. Era l'emoció. Marcar el Bernabéu deu ser, per un culer com tu. Sí, el 2-6, quan saps que és el gol, ja estava sentenciat el partit, però és el gol ja de relaxar-te, de disfrutar del moment. Va ser molt emotiu. Et quedarà sempre aquesta imatge, segur. Segur. Farem ara, com que estem arribant a l'estació Camp Nou, un seguit de preguntes amb resposta breu. Perfecte. A veure, Gerard, tens pàgina web? No, tinc Facebook. Ah, sí? I el Facebook és personal? Perquè hi ha molts futbolistes que tenen Facebooks que no saben ni que els tenen. No, jo fa 2 setmanes que el tinc. Abans n'hi havia molts que no eren meus i vaig decidir, doncs, que hi hagués un oficial meu i fa 2 setmanes que està actiu. I quants amics tens? 530.000, crec, una cosa així. I l'actualitzes tu mateix? Sí, quasi cada dia. Fico en català, castellà i anglès. Intento. Però no et donarà temps a contestar, per exemple, tots els missatges que deus rebre? No, contestar no, però informo del que estic fent en aquell moment o, per exemple, li he dit a un amic meu ara que faci una foto de nosaltres i ho penjarem al Facebook. Ah, veus? Perfecte. Així també veuran que tenen una cita amb l'estació Camp Nou. Ets de BlackBerry o d'iPhone? BlackBerry. I quina sintonia portes a la BlackBerry? Sintonia de... De quina musiqueta? La musiqueta? Sí. De tot, una mica, el de sempre, Rihanna, el de sempre, Shakira, el de sempre. Música juvenil. T'ha sonat alguna vegada el telèfon mòbil en algun lloc on no havia de sonar? A banda d'aquella anècdota, No va sonar, va vibrar, no va sonar. No, al col·legi me'n recordo de petit que ens el treien, però a part d'allò no... Mai més en un vestidor, suposo que aquella anècdota va marcar. I t'ha caigut alguna vegada on no havia de caure? Tu que ets tan mogut? Un dia em vaig tirar a la piscina amb el mòbil a la butxaca, però no se'm va caure, simplement va caure amb mi, no? I ja va morir en aquell moment? Va morir? Va morir. I tu ets de les persones que poden viure sense el mòbil o et poses nerviós i de seguida has d'anar a comprar un altre? No,
puc viure sense el mòbil. Sí que és veritat que jo crec que s'ha convertit en algo que és imprescindible per tots nosaltres, per estar localitzables, però a partir d'allà jo crec que és com uns pantalons, unes samarretes, algo que tens que portar i ja està. No és algo imprescindible. I saps més o menys quants missatges reps al dia? No ho sé, no ho conto. No Però- sé, 10, 15. Només? Sí. Jo el telèfon no el té molta gent, tampoc, perquè si no seria un escàndol. Durant vacances desconnectes del tot, de tothom, de Sí. premsa, de Facebook, sí? Intento desconnectar molt, encara que a vegades no pots, però sí. Perquè aquest any ha estat molt dur, imagino. Bastant. Després de la Lliga molt disputada, pressió fins a l'últim moment, i després marxeu a Sud-àfrica, poc el temps Mundial? per descansar. Sí, no. Hem tingut... No, al final vam tindre quasi un mes, però va ser... Portàvem tant estrès que va ser complicat desconnectar. Estem arribant ja a l'estació Camp Nou. Estem arribant ja i saps què ens queda? Veure què ens has portat, què és el que portes en aquest trajecte. Objectes personals. 2 samarretes, A veure, i a veure... 2 samarretes que eren de quan vaig jugar, quan era petit. Aquesta és la primera de Leví, me'n recordo, que encara el Barça vestia capa, amb el número 3, sempre he portat el número 3 des de perquè per la teva posició en categories inferiors el 3 és el que et tocava, no? de central, sí. I això ja era més avançat, hi havia unes imatges que era amb aquesta samarreta, que era deu ser infantil o cadet, també amb el número 3, i bueno, he volgut compartir-ho amb vosaltres. Tens un bon record de la teva època al planter? Molt bon record. Per què? Sempre, jo crec que, a part de créixer com a futbolista, aquí a Can Barça creixes molt com a persona i això és algo molt important. Tens, a banda d'aquestes, tens altres samarretes? Moltes. Tinc bastantes. Sí. Col·lecciones? Sí. De partits, però aquestes són especials, Meves, no? sí, aquestes són bàsicament quan començava, no? Que al final és el que et queda quan comences i quan tens més il·lusió pel futbol. Què vas començar amb aquesta de capa? Aquesta de Leví, Aquesta va crec que ser és la primera? el primer any que entro al Camp Barça. Doncs Déu-n'hi-do, es conserva bé, eh? Amb 9 anys, bona qualitat, Era una bona samarreta. Jo no sé aleshores quin jugador t'agradava a tu. Bueno, sempre he dit que per la posició que jugava el Hierro, tot i ser del Madrid, no? Però aquí a Can Barça hi havia el Pep, hi havia el Luis Figo, hi havia molts jugadors que han passat el Ronaldo, l'any del Ronaldo. Jo crec que ens hem quedat tots amb un gran Ronaldo, no? Però se'n va anar i han vingut i han passat molts grans jugadors. Doncs Gerard Piqué, ara passen altres jugadors i tu ets un d'ells. Molta sort aquesta temporada. Moltes gràcies. A veure si podem estar a Wembley. Esperem-ho. I gràcies per acompanyar-nos en el primer viatge a l'estació Camp Nou, primer convidat. Moltes gràcies. Que en tingueu moltíssims, Gràcies, fins la propera. Fins la propera.